Aquest dimecres ens esperen moltes emocions a la ciutat esportiva Dani Jarque. Per començar, a les 4, duel vital per al femení que rep al Madrid amb l'objectiu de guanyar. A les 6, l'Espanyol B de David Gallego juga a les semifinals de la Copa Catalunya davant el Sant Andreu. El femení afronta un partit molt important per als seus interessos. L'equip de Joan Bacardí, després de l'agònica victòria davant el Sevilla, no pot fallar amb un rival directe a casa. El tècnic blanquiblau confia en que el seu equip s'emporti els 3 punts. Sí, com diuen, guanyar porta a guanyar, per tant, també el Madrid ve de guanyar, està clar, però crec que ens feia falta aquesta victòria per poder encarar el dimecres amb moltes més garanties i molta més confiança al partit, perquè juguem a casa, que a casa normalment estem molt més fortes que no pas a fora, així que convençut que el dimecres trobem la victòria. L'Espanyol B, per la seva banda, juga la classificació per a la final de la Copa Catalunya. Els de David Gallego, que estan completant un torneig molt seriós, reben el Sant Andreu. Carles Soria avisa que per al filial no hi ha partits amistosos. Cada partit, al final, defensem un club, hem de cada partit entregar-nos al màxim perquè és una prova per nosaltres, al final ens paguen per això i hem de donar el nostre màxim en cada partit. El més content en aquests moments és Moisés Hurtado. El juvenil ha encadenat 3 victòries consecutives per primera vegada aquesta temporada i és segon en la classificació. El tècnic confia en que l'equip hagi trobat per fi la regularitat. Sí, la verdad es que sí. Yo creo que se ha visto no solo el tema de los resultados, sino a nivel defensivo se cometen muchos menos errores y a nivel ofensivo, pues aparte de tener algo más de efectividad, pues generar sobre todo de formas diferentes. Acabem aquesta edició especial de la Factoria. Divendres, més informació amb totes les prèvies. Som-hi, pericos!